dia 10 de gener, el president de la Generalitat de Catalunya, senyor Artur Mas, inaugurarà l'enllaç de l'autopista C58 amb l'autovia Interpolar. Aquest enllaç està preparat per suportar en un futur un pont de l'autovia Interpolar per sobre de la rotonda tal com apareix en el projecte. Amb aquest enllaç, el tram d'aquesta autovia Interpolar, projectada actualment per dins del poble de Bellaterra, connectarà l'autopista C58 amb l'autopista A7-B30, en un tram de tan sols 3 quilòmetres. Així ho afirmava per escrit el conseller de Política Territorial, senyor Joaquim Nadal, el 22 d'octubre de 2008, en el document de control del compliment de la resolució 183/8. El tram de Bellaterra ha estat subjecte de diferents intervencions i debats al Parlament de Catalunya, que han aportat 2 resolucions aprovades pel Parlament, amb el vot favorable del grup parlamentari que avui conforma el Govern de Catalunya i que força en aquest projecte de la Interpolar a buscar alternatives. En la resolució 183/8 el Parlament acordava prioritzar els treballs adequats per solucionar els problemes de saturació de la xarxa viària entre el nord i l'oest del Vallès Occidental a l'alçada de Bellaterra, donant prioritat a les inversions per una millor connexió entre la C58 i l'A7-B30, evitant la partició de la seva zona edificada. És el plantejament que fem. Doncs nosaltres sempre hem dit el mateix, no? Que la via interpolar és necessària, però que en aquest tram concret entre Can Sant Joan i el nus de Sant Pau hem de ser capaços de trobar un traçat alternatiu o mesures alternatives a fi d'evitar que es parteixi el nucli urbà de Bellaterra. Hi ha un consens molt ampli a nivell territorial i per tant el govern ha de ser sensible a això, ha de ser capaç de buscar l'equilibri entre les dues actuacions. Nosaltres donarem suport en aquesta transacció, però que quedi clar aquesta idea que, sobretot en aquest projecte d'Interpolar que està impulsant el govern, doncs que hi hagi la reorientació en aquest tram específic. L'afirmació del conseller de Política Territorial, senyor Joaquim Nadal, que el traçat del projecte de l'autovia Interpolar no divideix el nucli urbà de Bellaterra, va portar a un segon debat sobre aquesta infraestructura on el diputat del grup parlamentari de Convergència i Unió, el senyor Josep Rull, argumentava el següent. Per nosaltres la via Interpolar Sud és una prioritat pel Vallès. Un govern responsable que entén que això és una prioritat, com a mínim això és el que diu el PSC, Esquerra i Iniciativa no sabem ben bé si creuen que la via Interpolar Sud és una prioritat o no és una prioritat, però en qualsevol cas el PSC, que és el titular del Departament de Política Territorial, sí que ho creu. Per tant, tenim diverses peces sobre la taula. Tenim la convicció que això ha de ser una prioritat, per una banda, tenim una resolució d'aquest Parlament proposada per vostès mateixos, segon element sobre la taula. Tercer element, un acord unànime de l'Ajuntament de Cerdanyola. A partir d'aquí, agafant totes aquestes peces, un govern responsable ha de ser capaç de teixir consensos i de dibuixar alternatives. I vostès han decidit que no volien ni teixir consensos ni dibuixar alternatives. I sabem que les alternatives poden ser costoses, poden ser complicades, però ens tenen al costat, tenen la majoria de grups parlamentaris d'aquesta cambra al seu costat. Doncs, per tant, nosaltres el que els demanem és, home, clarifiquin la idea, perquè en la tramitació del Pla Territorial Metropolità vostès tampoc no canvien de posició, ho ignoren absolutament tot. Tenim el Pla Territorial Metropolità, tenim els primers esbossos de quin ha de ser el traçat d'aquesta via Interpolar Sud, ignorant totalment aquest tema. Jo crec que hagués estat una actitud més valenta per part seva de dir, escolti, és impossible trobar un traçat alternatiu. És impossible. Ho poden plantejar. Nosaltres creiem que no, creiem que hi ha marge, que hi ha la possibilitat de buscar o traçats alternatius o aprofitar infraestructures que ja existeixen per, diguem-ne, en aquest tram concret, mirar de canalitzar una part del trànsit, mirant de no trencar amb la mesura del possible la continuïtat d'aquesta línia. Per tant, s'han d'aclarir. Des d'aquesta perspectiva, valorem positivament la proposta que ha presentat el grup parlamentari popular. Lamentem que s'hagi de presentar una proposta. Malauradament, en aquesta comissió n'hem de presentar moltes que intenten tornar a instar el govern sobre coses en relació a les quals aquest Parlament ja ha instat el govern.
i per tant el que demanem és un cert exercici de coherència. Coherència que vol dir o acceptar allò que diu aquest Parlament o siguin valents, diguin que no hi ha cap possibilitat alternativa o que vostès creuen que no hi ha cap alternativa i expliquin la veritat a la gent de Bellaterra, com a mínim la seva veritat. Per tant, en qualsevol cas, nosaltres serem coherents amb allò que ja vam votar quan es va presentar per primera vegada aquella proposta de resolució amb una transacció que vam celebrar i que vam acordar entre tots i que el nostre grup parlamentari va participar activament en assolir-la, doncs continuarem votant-hi a favor, fent aquest toc d'atenció en el tripartit de demanar-los una mica de rigor, una mica de seriositat i una mica de coherència. Gràcies, senyor president. Finalment, el 16 de juny de 2010, el Parlament de Catalunya va aprovar la resolució 730/8 on acordava dedicar l'antic traçat ferroviari entre Sant Quirze i l'estació de Bellaterra i els terrenys reservats per l'autovia interpolar del municipi de Cerdanyola única i exclusivament a la construcció de la Via Verda del Vallès, el Camí Verd. És interessant que, amb la mesura del possible, es puguin alliberar determinats espais per donar-li aquesta funció concreta de via verda. En d'altres llocs, impulsar via verdes és interessant. En el Vallès Occidental nosaltres considerem que és imprescindible, justament per aquesta ocupació important del terreny. Per tant, ens haurem d'esforçar tots els partits polítics, totes les formacions que estan governant en aquests moments o aquelles que aspirem a governar per compatibilitzar els dos elements. I nosaltres creiem que en els termes en què està expressada aquesta proposta de resolució haurem de fer alguna correcció en relació a l'eventual traçat de la via interpolar per tal de fer-ho compatible. L'enllaç de la C58 obre la conta enrere de l'autovia interpolar. Arriba l'hora de passar de les paraules als fets.